Descartes i Hume pertanyen a la mateixa època filosòfica. Fins i tot van estudiar en períodes diferents a la mateixa escola, la Flèche. Tot això fa que comparteixin preocupacions i interrogants sobre els mateixos temes. Tanmateix, els seus punts de vista són contraposats, fet que els conduirà a oferir respostes molt diferents als problemes plantejats. Vegem quines actituds prenen respecte als diferents punts de comparació. En primer lloc, hem d'assenyalar que tots dos formen part de moviments filosòfics confrontats en el tema del coneixement. Descartes va ser un representant del racionalisme i, com a tal, defensava que la raó és l'eina més adequada per conèixer. En canvi, Hume, que va ser el màxim representant de l'empirisme modern, creia que l'experiència és la font i el límit del nostre coneixement. La filosofia de Descartes parteix de l'escepticisme. El seu mètode consistirà a adoptar de tres aspectes fonamentals: el coneixement a través dels sentits, el coneixement de la realitat exterior, del món, i el coneixement de les veritats independents de l'experiència. Per la seva banda, Hume inicia la seva teoria analitzant els materials bàsics del coneixement, les impressions que rebem a través dels sentits, i no només no dubta d'aquestes, sinó que es convertiran en la base de la seva filosofia. Per Descartes, el coneixement cert ha de ser evident. Només acceptarà una veritat si es presenta de forma clara i distinta, i això es convertirà en el seu criteri de veritat. Per Hume, en canvi, el criteri de veritat ha d'estar basat en el que ell anomena el principi de la còpia. Una idea només és verdadera si prové d'una impressió. Les idees, per Descartes, són continguts mentals i n'hi ha de tres tipus: les adventícies, que són còpies de les coses del món exterior, les factícies, que provenen de la imaginació, i les innates, les que no provenen de fora ni de dins meu, sinó que les tenim des que vam néixer. En la seva caracterització, Descartes no confiarà en els dos primers tipus d'idees, i en canvi validarà i utilitzarà les idees innates per demostrar l'existència de Déu. Hume, per la seva banda, només accepta un tipus d'idees, les que provenen de la memòria i que són còpies no directament de les coses de fora, que no sabem com són, sinó de la nostra experiència de les coses, de les impressions. Per altra banda, no acceptarà ni l'existència ni la legitimitat de les idees innates. Quan naixem, no hi ha res en el nostre enteniment, i les idees que no tenen una correspondència amb l'experiència són idees imaginàries i no vertaderes. Tots dos parlen de dos tipus de coneixements diferents, tot i que Hume ho fa de forma explícita i desenvolupa més aquesta qüestió. Descartes, dins dels seus nivells de dubte, distingeix entre els coneixements contingents i els necessaris. Els primers són particulars i empírics. Són els coneixements que ens arriben de fora, del món, de l'experiència. I els segons, que són universals i independents de l'experiència, són els enunciats de les matemàtiques i la lògica. Descartes es valdrà d'aquests segons per descriure el món. Aquesta distinció és equivalent a la diferència que fa Hume entre qüestions de fet i relacions d'idees. Les primeres són contingents i a posteriori. Són fets que només podem conèixer a través de la nostra experiència, com l'afirmació «el sol sortirà demà». I les segones són necessàries, a priori, i independents de l'experiència. Són les proposicions matemàtiques i lògiques, i aquestes, tot i que són indubtables, no ens aporten cap mena d'informació nova sobre el món. Per això, a Hume no li interessen massa. Descartes accepta el principi de causalitat com a fonament lògic i necessari. Aquest principi estableix que tot efecte ha de tenir una causa proporcional i adequada. A més, utilitza el principi de causalitat en un dels seus arguments per demostrar l'existència de Déu, i concep el món físic com un gran mecanisme regit per la causalitat i per lleis racionals i matemàtiques.
En canvi, Hume elabora una crítica al principi de causalitat i sosté que no podem fonamentar el lligam entre la causa i l'efecte. No podem percebre directament la connexió causal. Només observem una successió de fets. La creença en la causalitat es basa en l'hàbit, no en una necessitat lògica. Això implica que no podem justificar cap classe de coneixement ni l'existència de cap realitat o entitat a partir d'aquest principi, i això també suposa qüestionar la validesa de les ciències empíriques. Descartes concep una realitat tripartida. Hi ha 3 substàncies amb característiques diferenciades: el jo pensant, Déu infinit i el món extens. Totes 3 són deduïdes de forma diferent dins de la seva filosofia. El jo es presenta com una evidència dins del dubte. Fa servir tant l'argument ontològic com el cosmològic per justificar l'existència de Déu i, finalment, justifica l'existència del món amb l'argument de la veracitat divina. Hume, per la seva banda, es dedica a criticar precisament les substàncies cartesianes, el que ell anomena els conceptes metafísics. No podem provar l'existència del jo, perquè no tenim impressió del jo, sinó dels seus actes psíquics concrets. Penso, raono, dubto, imagino, etc. Tampoc es pot demostrar l'existència del món com s'ha fet tradicionalment, com a causa de la nostra experiència del món, com a causa de les nostres impressions, perquè ja ha qüestionat el principi de causalitat. I, finalment, no es pot justificar l'existència de Déu ni amb arguments que parteixen de la seva idea, com l'ontològic, perquè només són vàlides les idees que provenen d'impressions i no tenim impressió de Déu, ni amb arguments cosmològics que verifiquen l'existència de Déu en tant que causa del món o del jo, ja que, recordem-ho, no podem utilitzar el principi de causalitat. Per acabar, tot i començant l'escepticisme, Descartes construeix una teoria de coneixement on una veritat es va deduint de l'anterior i acaba elaborant un sistema metafísic sustentat per 3 realitats. En contrast, Hume, amb el seu empirisme radical, acaba criticant tots els conceptes, substàncies i realitats defensades per la tradició filosòfica, i la seva teoria deriva inevitablement cap a l'escepticisme. I amb això hem acabat la comparació entre Descartes i Hume.